L'Ajuntament de Manacor ha suspès el servei de bus urbà per l'elevat cost que suposava i per la falta d'usuaris, una situació que arriba després que l'empresa concessionària del servei finalitzés el contracte que tenia amb l'Ajuntament i després d'un estudi de viabilitat per oferir un servei amb garanties. Un projecte per lo que era l'est urbà, simplement de Manacor, que per això que se costa quasi 200.000 euros, avui la situació econòmica tampoc no permet fer cert tipus de gesto corrent si en realitat no hi ha una garantia de que se faci ús. Els usuaris del servei mostren el seu malestar amb la mesura presa pel consistori manacorí. Els que viuen en juny es li farà falta, està clar. Jo no ho hi ha justament, però sé que n'hi ha molta gent que ho agafa. El bus está muy bien en el pueblo porque claro que es un gasto tontamente que a veces hay poco... Sí que lo he utilizado bastantes veces y es una cosa conveniente por todo. Porque para ahora, para ir a los mismos hospitales, si tienes que emplear tu coche, no merece la pena. Yo no lo empleo en el bus. Yo si me voy, a peu, son jóvenes ya, son jóvenes. Pero está por no coger nada. Pero ahí vamos poca gente en su bus. Des de l'Ajuntament, però, treballen per poder oferir un servei de bus que enllaci el poble de Manacor amb la resta de nuclis del municipi.